reprovada ahora que no cumple y manejando el micro última hora y maneja. Bueno, estem fent una miqueta de temps. Estem esperant una persona i ens està fent una miqueta tard. És que la gent està tota molt nerviosa aquí i ja... Bueno, jo tinc fam, la veritat. Però bueno, aprofitaré que sóc el president de les camarades. Vaig a fer una cosa que no m'agrada, que és parlar en públic. Així que farem una miqueta de propagandeta, perquè enguany és el 75 aniversari de la Fundació de les Camarades. I és festa gran. Feia 7 anys que no teníem dama, l'última dama fa 7 anys que va ser, i en guany doncs, tenia aquell arbre dama, i al final han convençut a Anna. Yeah. Oh, no, això no ja. Bueno, el petit és que les camarades des del vostre... Bueno, lo justet que som nosaltres de músics i de tot, doncs, del nostre art, intentarem fer alguna especial en guany. Com tots els anys, ja sabeu que anem a Sant Antoni a la Foguera, fem una actuacioneta, anem a la Misericòrdia, que serà el dia 31, fem festivaleta, bueno, després a Fira, sabem que fem un festival, fem festival a l'agost, fem una trova infantil a l'octubre, anem a les Bolilleres, això és el que normalment fem tots els anys. Després així a alguns pobles alguna vegada a fer trobades i de més. Enguany, com a especial, volem fer un bureo. Bureo, si algú no sap la paraula concreta de bureo, és una verbena, una festa, una puerca, una jarana, podeu dir com vulgueu. Entonces, a tots els pobles, tota la vida, hi ha hagut baix plans, a tots els pobles. I últimament estan recuperant baix plans a tota la contorna. Molts de pobles que els havien abandonat, ara la tornen a portar. I nosaltres volem intentar fer, pues, un baix pla. Serà un bureo amenitzat per les camarades, obert a tot el món del poble. Entonces, el poble, tots els del poble, tots, qui vulgui vindre a ballar aquest dia, està convidat. Entonces, claro, és la camarà. Si algú no la sap ballar, anirem fent uns ensaios. Normalment, segurament que el divendres 29 ja ne farem una, no? Divendres 29, a partir de les 8 o per ahir, no? Jo ho confirmo perquè no ho sé. Bueno, per la tarda, davant del local de les camarades, si no acabem dins del local, sortirem fora al carrer, demanarem els permisos a l'Ajuntament, no? I farem un ensaio general per tot el poble. Entonces, això és una cosa que faran les camarades, però necessitarem la col·laboració de tot el poble. ¿Vale? Entonces, el dia del ball, lo bonico seria que tots anéssim vestits. Això jo serà impossible. Però bueno, tots tenen una falda de l'abuela, un mantón d'això, bueno, més o menys tots se poden fer alguna cosa. Entonces seria bonico tot el poble ballant a la música de la càmera, però ja t'he dit, obert al públic, no només la gent de la càmera. Això és el que jo volia dir. Ara esperem un momentet més, a veure si vol bé el que ens falta i farem la presentació i mirem. Thank you.
Podem fer el que falta, però bueno, veig que ja se fa hora i... demano aquí la presència de Núria Safont, que va ser la nostra dama des de l'any 2008, sí. Dama del 2008, que ens va representar molt bé. És la dama que ens ha presentat molt, jo crec que bé, ens ha presentat com de humana. Igual que ens portarà, ens representarà la futura dama, que avui fem la presentació. Ella és Anna Pau. Bueno, en primer moment farem li ficarem la insígnia, tots els anys a la dama li fem una insígnia de les camarades. Tu sentes? No sé qui la té. Tu sentes? Ja es quedem mirant. La insígnia. La caixeta. Vale, tots els anys fem una insígnia, totes les dames la tenen, i avui li toca donar-ho a Anna. Passeu molt bé tots i...
com va fer Núria, és un any irrepetible, és una cosa, sí, és quan més se viu, jo he tingut altres dues filles, i és quan més se viuen les festes del poble, totes les coses, totes les festes del poble de tot l'any, com aquell any no l'he viscut mai. Entonces ells, que ho aprofita tots els moments, rebran molts amics, i d'això, i que si ell et vol enviar alguna cosa, vol enviar alguna cosa. Li passa la bendició a Núria, que va ser... Les camarades que en el seu moment el 2008 m'han donat l'oportunitat de poder ser dama i poder representar a les camarades. I ho vaig disfrutar molt, vaig xerrar molt i moltes gràcies a tots. Enguany, 12 més una reina, que encara no sabem quina serà, doncs bueno, suposo que crea molta il·lusió, no?
Vull aprofitar, com recordava el president, pues bueno, que esta magnífica entitat, els Camaraes, pues celebra un any 75 anys, que no és poquet. La veritat que una de les, jo diria que de les més arraigades i de les que té més tradició al nostre poble, no? Per tant, jo crec que és un goig poder felicitar a les Camaraes en aquest 75 aniversari. I a les dames, sector, Núria, ja s'ha acabat. Has estat aquí un temps esperant a veure qui te'l llevava, però ja s'ha acabat el teu moment. Ara li donarem pas a Anna, que segur que està nervioseta, però mira, mira les teves companyeres que estan divertides. Pues així no m'ho passaré totes les festes, segur. No res, que disfrutem molt de lo que m'ho oferís avui les camarades en aquesta presentació i per suport de la fira i festa de Sant Joan Sant Pere. Moltes gràcies. Que siguen. Ja podem entrar. Espera. Esta més, la que vaya a hacer la foto. Patri. Toñi,